Jo podria dir, per començar, que tinc una sensació agradosa de tot aquest moment on estem. Jo particularment sóc un genètic i aquesta incertesa i aquest pas que ens trobem, tot i que anem avançant, m'he donat bàsicament per una dada molt clara. Jo fa 5 anys i mig que tinc el meu ADN, que tenim 4 mostres més de la meva família, amb un banc d'ADN que és el de la Universitat de Barcelona, amb una nevera, amb un congelador, i aquestes mostres genètiques, les meves i també les dels 130 més que hi ha allà dintre, no s'han fet servir mai per res. Això no pot ser de cap manera. No pot ser que haguem fet un esforç que ara, per sort, des del setembre el govern s'hi ha sumat, se l'ha fet seu, a vegades no sense un cert esperit de por fair play, per dir-ho així. A vegades sembla que estiguin actuant amb un cert mode de competència. No vull entrar ara en detall, però m'interessa més fer èmfasi en les coses que són importants. Una, que la roda de les identificacions podria fer molt de temps, podria estar girant. Això vol dir comparar les dades genètiques dels vius amb les dades genètiques dels morts. Tenim pel cap baix 150 cossos llargs humans, comptant, òbviament, tot el contingent que hi ha a les campusines i amb tot un reguitzell d'altres cossos que estan en empreses privades d'arqueologia. Comptem que en aquest país les actuacions arqueològiques una bona part es donen per concurs en empreses privades. Però les exhumacions de la guerra a vegades també passa, però és que ja ens agradaria tenir el mateix estatus d'exhumació que tenen els llargmetratges, que tenen els IVA, que tenen els humans que presenten el grup d'IVA. Ja ens agradaria. Per exemple, una dada. El més clar és donar una dada i tenint el senyor Sarrajón es podrà també il·lustrar. Les cartes arqueològiques que es fan servir per totes les èpoques d'excavació, no hi ha les fosses de la Guerra Civil. No hi ha les fosses de les cartes oficials arqueològiques. Què vol dir això? Quan es fa una carretera, quan es fa una actuació, allà podien restes de la Guerra Civil, però oficialment no es noten. Això podria fer molts anys que s'hagués pogut solucionar i encara no està solucionat. A mi m'agradaria situar una mica perquè podem parlar de moltes coses. Deu preguntes que tinc amb el govern de la Generalitat que il·lustren força quines són aquestes mancances, malgrat un poquet que hem avançat, quines mancances importants i clau diguem de tenir. Hi ha una dada també del que ens ha explicat el Roger, el fet que el govern a partir del setembre es posés a treballar en aquest tema, sembla ser que seriosament. El govern a partir de poc abans d'anunciar aquest programa d'identificació genètica per primera vegada a la història publicava dos reportatges a dos diaris, a l'Avui i a l'Ara, amb el mapa de la quantitat de gent que s'havia exhumat i on s'havia exhumat. Això no s'havia fet mai. I per què ho fa? Home, hi ha un error molt clar. El mes de gener presentem una denúncia a la querella argentina per això mateix, perquè no sabem quanta gent s'ha exhumat, a on s'ha exhumat, tot i que nosaltres aportem dades sobre això. I, sobretot, amb un objectiu, que vaig a fer una denúncia,
l'objectiu aquest que us deia abans. Fa més de 5 anys que tenim mostres genètiques dels vius i no les estem fent servir per res. Aplicant la justícia universal, la Generalitat té totes les competències en el tema d'identificació de persones, té l'obligació de creuar les dades de vius i morts. I aquest és el motiu de la denúncia. Creuar les dades de vius i morts. I això encara no ho estem fent. Ja veurem el que trigarem. Una dada més sobre això del creuament. Sembla ser que just aquesta feina de creuament la volen treure a concurs, o la cosa contradiu una altra vegada les normatives de Nacions Unides. En aquest país tenim una cosa que se'n diu Centre de Recerca Genòmica, que és un ENS que té un edifici espectacular arran de platja a Barcelona, que és un centre d'investigació sobretot per temes de malalties, i si aquest és l'ENS, aquest és l'ENS que ha de fer aquestes comparatives, perquè van a treure concurs, ens demanem. Això no hem sentit mai que parlin del Centre de Recerca Genòmica. Bé, vaig per les 10 preguntes aquestes del govern. Aquestes 10 preguntes, tard o d'hora, intentarem que postin en acte amb alguna de les comissions. Perquè fins ara això no ens ha estat permès. Primera pregunta. El 3 de juny de 2011, 4 donants de la meva família van estrenar el banc d'ADN de la UB Fundació Bosco i Gimpé. Això ja fa més de 5 anys. Des d'aleshores, les nostres dades genètiques encara no s'han comparat en cap cos sense identificar els que la Generalitat custodia. Quants mesos trigarem a fer girar la roda de les identificacions? Segona pregunta. Els hi faré la pregunta anterior d'una altra manera. Els ajuntaments de Parets del Vallès, Ripoll i Sitges són a punt d'engegar, o potser ja ho han fet, un programa d'identificació genètica per gossos, comparant l'ADN de la seva sang amb les de les caquetes del carrer. Hi ha moltes notícies en els mitjans. Si això es fa realitat abans que no pas s'engeguin les comparatives entre vius i morts de la Guerra Civil, actuaran vostès d'ofici per aturar aquest esperpèntic greuge comparatiu? Tercera pregunta. El senyor Leo Messi, al Mundial de Futbol del 2014, va implicar-se personalment amb els desapareguts de l'Argentina, fent un petit esport publicitari amb les jugadores de la Plaza de Mayo. Com que aquest conegut senyor es guanya les garrofes aquí, tindria sentit que fes el mateix pels nostres desapareguts, a més, també són una dictadura. Segur que triplicaríem el cens actual que tenim de desapareguts per estar a la passa del cinc. Tenen previst fer cap esport per promoure la identificació dels desapareguts 36-77, ni que sigui el 012? Quarta pregunta. Ens consta que el govern està negociant amb el rectorat de la Universitat de Barcelona els detalls del conveni de cessió de les mostres genètiques del BAN de la UB, que vam crear amb el Roger en altres famílies. Trasllat cap al nou banc de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. De ben segur que els detalls d'aquest conveni hi ha molts punts que ens afecten directament com a donants. Podem tenir accés a aquest contingut abans no es doni per tancat i podem decidir sobre què ens implica això a les famílies. Cinquena pregunta. Vam parlar telefònicament fa un parell de mesos amb el doctor Tizzano, cap del nou projecte d'identificació genètica, per demanar-li una reunió amb un grup de famílies que ja són donants del BAN. I va dir-nos que no podia saltar-se el protocol i que hauríem de demanar formalment a les conselleries implicades. Ens considereu el permís corresponent quan fem la sol·licitud per fer una reunió formal amb l'equip del doctor Tizzano, que és el de recerca genètica de la Vall d'Hebron? Sisena. Saben vostès que tenim molts dubtes en relació a la quantitat i qualitat de les mostres d'ADN que ara ja s'estan recollint per frodis local en relació al mètode d'extracció de sang emprat per la UB?
som prou conscients que haurem de fer milers i milers de proves durant anys i anys i que per tant estarem sotmesos a l'evolució de les tècniques i de possibles canvis en els estàndards? Setem, tenim molts dubtes també sobre la normativa que ens aplicareu en aquest biobanc dels desapareguts. Ens informaran aquesta normativa a tots els donants? Saben vostès que tenim el dret de ser informats de totes les comparatives que es facin i de tots els seus resultats, siguin quin sigui? És a dir, els donants genètics podrem saber si s'està fent la feina perquè ens han d'informar. Cada vegada que ens comparin amb un os, ens ho han de dir. I han de dir quin ha estat el resultat. Aquesta és la seva obligació. Si ho faran, no ho sabem. El que sí que sabem és que això no ens ho han dit mai. Comptem. Els donaré una dada espectacular. Saben quants cossos s'han exhumat en aquesta 11a legislatura? Menys 8 cossos. La dada és negativa perquè vostès els han tornat a enterrar de nou. Bueno, en van exhumar un que no es va saber fins al cap de 6 mesos, que era el Mati de Tremp, aquest el van retornar a la família. Com està molt bé. Però s'han enterrat 8 cossos de les exhumacions de la Serra de Riells, fent unes exèquies especials per tornar-los a enterrar, ningú sap qui són, però els tornen a enterrar, però jo particularment trobo surrealista. I després han tornat a enterrar el que em deien el mort del Puig, que és un soldat que van exhumar en una fosa a Torelló. També el van exhumar a Sant Feliu de Torelló sense espectacle públic. Novena pregunta. Saben vostès que aquest tema de les exhumacions i les identificacions és una qüestió penal i no civil, regulada per l'estatus internacional de la desaparició forçada? Aquesta és la paraula clau. Tot això ens mou una cosa que se'n diu desaparició forçada. Sense això no tindríem cap força. Per què mai no parlen de desaparició forçada? Desena pregunta i última. La llei de fosses catalana del 2009 no s'adiu a la justícia universal. Portem molt de temps parlant amb grups parlamentaris per reformar-la. El que he explicat abans del projecte de la moció de 2013, un dels punts ja era per reformar-la. Quan la reformarem? Començaran a corregir fent venir els jutges de les exhumacions tal com mana el dret internacional? Es fa una exhumació per presumpte desapareix el forçada i ha d'haver un jutge. Si no, és una cosa purament arqueològica, és a dir, com si fossin neandertals, si fan o fa. Doncs fins aquí les preguntes, fins aquí les meves aportacions. Podria alguna cosa més tindre de presentar-se, poder dir que està molt bé que es facin les exhumacions aquestes diguem-ne dirigides, com per exemple la de Tren, ja sabien a qui anaven a mostrar i algunes més que s'han fet, però clar, la gent que sap on és el seu parell no és ni el 10% de tots els que tenim desapareguts, almenys dels que estem en el CEN, dels que hem anat a veure la Generalitat per dir tenim un parent. Punto, sisplau. Aquí, tot això que us he dit, servirà per alimentar unes informacions que estem donant ara a Nacions Unides, perquè abans de l'estiu, si ja portem dos informes, abans de l'estiu sortirà un tercer informe, que suposo que serà més vergonyós encara, perquè després de les dues inspeccions de 2013 i 2014 es veurà que el govern espanyol no hi és, senzillament aquests ja han desconnectat, ni ells són, ni donen diners a ningú, i a la banda de les responsabilitats de la Generalitat, ja heu vist quines coses hi ha pendents que són.